Novetones, això és Les coses que creixen. Les coses que creixen. A veure, aviam. La cosa va més o menys així. El nostre planeta fa giragonses sobre ell mateix, respecte a un eix imaginari, que estaria més o menys 66 graus i mig respecte al pla que faria l'òrbita al voltant del Sol. Val? Cosa que fa que després del solstici d'hivern els rajos de Sol piquin més perpendiculars a l'hemisferi nord, els dies se'ns allarguen, la Terra s'escalfa, una cosa porta l'altra, les plantes es desperten totes i acaben dient «volem sexe». Passa que no ho diuen amb aquesta veu. Tot i que el gestamí podria tenir aquest timbre ben bé, eh? No, les plantes diuen que volen sexe, que volen intercanvi genètic, passa que ho expliquen amb flors. I més o menys seria això la primavera. La primavera és brillantor, és pantones arriscats, és el boulevard amb els aparadors més rococós de la galàxia. I avui ens mirarem aquestes floretes, els nostres estimats pixallits. Els pixallits. A veure, aviam, ja sé que molts de vosaltres coneixeu aquesta planteta com a dent de lleó. De fet, és la paraula més comuna. Jo podria fer-la servir, eh, para que nos entendamos todos, però sabeu què passa? Que l'estandardització mata la diferència. I què és la riquesa lingüística, sinó una de les moltes expressions de la biodiversitat, oi? Mare de Déu! No, no, perquè si no vigilem amb això, si no anem al tanto, acabarem tots intercanviables, endollats a la mateixa playlist i parlant una barreja de mandarí amb anglès i dient-nos bru els uns als altres. Per tant, la meva refutuda revolució és guardar les paraules dels avis i dir-ne d'aquestes plantetes pixallits. Torno a posar l'entradeta, que avui m'és barat, ja ho veig. Vale, va. Els pixallits. El pixallit és una planta totalment comestible. Les fulles crues es poden menjar a l'amanida. Si la planta amarganteja molt, es pot lligar quan és tendre com una escarola. L'arrel pelada i bullida o maiga sal també es pot menjar. Les punzelles petites es poden posar en vinagre i queden com tàperes. És bona gent, aquesta planta. Eh? És com de la família. Val? És una planta amiga. És com si hagués anat amb nosaltres a primària. Sabeu què vull dir, no? Val? A més, és molt vigorosa, molt vividora, rebrota molt fàcilment i la trobem florida gairebé tot l'any. I llavors, quan les cuques ja l'han polinitzat, li toca fer la llavor. I llavors, bueno, és un altre rotllo. Llavors, seguiu-me, ja, és que ja ho veureu, ja. Hosti, que puto pesat és el nano aquest. Deies? No, res, res. Oh! No per haver-ho vist molt, és menys flipant. Atenció, a dins d'aquesta esfera, centenars de llavors apinyades i per la banda de fora, tot de plomalls. És una estructura perfecta, val? És el millor disseny per tatuatges. Coita, enfoca aquí, eh? Sí. Si agafo... Cada llavoreta té un petit paracaigudes incorporat, eh? Perquè quan... Ui, quan bufa la marinada, les llavors se'n van a colonitzar nous terrenys. Val? Quan el pixallits té aquesta estructura, ja no en diem pixallits, ara en diem angelets. Vale, posa una altra careta aquí, doncs? Sí, posa careta d'angelets, va. Angelets. Amb els angelets es juga a demanar un desig. Tu penses un desig, l'agafes, bufes, i si d'una bufada treus totes les llavors, el desig es compleix. Val. Aquesta tonteria que acabo d'explicar, aquesta refotuda tonteria, és importantíssim. És només un joc, però és que els humans hem estat durant mil·lennis jugant amb les plantes. No només en traiem el profit de menjar, medicina, no, també hi juguem. Eh? Perquè no deixem de ser semis, som bípedes de braços llargs que durant milers de primaveres hem jugat amb les joguines que teníem més a mà. Aquest patrimoni juganer és importantíssim conservar-lo. Per lo de la riquesa, diversitat i tal, no? Exacte, per això, per això. Bufar angelets, fer pistoles amb les flors de plantatge, fer cistells amb repelassa, llançar nòvios de cogula, fer xiulets amb els pinyols del barcoc. Són bèsties juganeres, en un lloc molt millor que una piscina de boles de plàstic. Fem el favor de conservar aquestes coses. T'has posat intens, eh, avui? Sí, solemne. He buscat un punt... I a sobre has acabat així amb una proclama. Sí, una declaració d'intencions, eh, principis. Com un desig, no? Sí, sí que era com un, de, com un desig. Thank you.